Hola. Hola, bona tarda a totes, tots. Comencem, donem l'engegada en aquest webinar de menstruació sostenible. Aquest és el segon webinar que organitzem des de la Fundació ReZero i primer de tot això agrair la participació de les ponents que tenim avui. La idea d'aquest seminari, d'aquest webinar, és, com sabeu, que puguem continuar treballant en aquesta visualització de la menstruació, no? I aquest procés de les persones menstruants des d'un punt de vista de sostenibilitat ambiental, social i també d'empoderament de les dones. I per tant, això, tornar a agrair la participació de les ponents que hi ha avui. Dir-vos que el webinar es grava, de fet, i perquè després puguem també donar-li la difusió. I també que emmarquem aquest segon webinar en la Setmana Europea de la Menstruació Sostenible 2021. Al llarg de la setmana passada es van anar fent tot d'activitats sobre la menstruació sostenible i des de ReZero, com a membres també d'aquesta xarxa europea, doncs fem aquest segon webinar avui. Jo passo a presentar a les companyes que participaran, a les que els agraïm molt, no només que estiguin avui aquí, sinó tota la seva trajectòria com a promotores, emprenedores i persones que des de fa molts anys treballen en aquest àmbit. Les ponents d'avui són l'Aida Memba, que és cofundadora de Cocoro i directora de l'àmbit de sostenibilitat. Moltes gràcies. També la Victòria López, que també és creadora d'Histera, Salut Femenina, i l'associació també per la cultura menstrual La Vida en Rojo, també. Moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. I també tenim l'Anna Puigdemasa des del taller pròpiament, també creadora de Ruscos, que també li agraïm molt la seva presència avui i tota la seva tasca. També participaran per part de ReZero la Marta Beltrán, que és la directora de projectes de ReZero, i ens explicarà també la campanya que estem impulsant des de fa 2 anys a Nou Període, i engegarem tot un procés una estona també de debat per poder aprofundir en aquests temes que considerem d'interès avui. I jo res més, també donar-li les gràcies també a la Laia Guardiola, també membre de ReZero activa i coordinadora també d'aquesta campanya, per tot també l'impuls d'aquest webinar i totes les accions que estem fent. I si us sembla, dono la paraula ja a la Marta Beltrán. Aquí teniu la presentació de ReZero, però no sé si cal que entrem en detall. ReZero som una entitat sense ànim de lucre que des de fa ja 17 anys treballem per impulsar accions i polítiques de prevenció de residus, des del punt de vista del consum conscient i també des del punt de vista cada cop més important d'empoderament també de la dona i de les persones menstruants. Fem activitats en aquests 3-4 nivells que veieu aquí, el que serien les campanyes estratègiques, on englobem, per exemple, totes les campanyes que estem fent darrerament per també poder introduir el vector de la salut en l'àmbit dels residus, com són salut de plàstic i també aquesta campanya d'avui Nou Període. Desenvolupem estudis en el nostre àmbit de treball al ReZero Lab. En relació a la menstruació també sabeu que vam realitzar 2 estudis a nivell europeu sobre els productes d'higiene, no només productes menstruals, també bolquers i també tovalloletes humides. Fem treball també de suport i acompanyament a nivell de plans i polítiques de prevenció de residus al sector ajuntaments, empreses, universitats, etc. I també aquesta pota d'incidència normativa, perquè al llarg de la nostra trajectòria una de les conclusions és que amb la voluntarietat i l'activisme és important per poder avançar en aquesta transició, però no és suficient si no podem tenir un marc normatiu que garanteixi el dret de les persones consumidores a consumir sense generar residus i sense fer malbé la nostra salut. I ara sí que li passo ja la paraula a la Marta perquè ens posi en context de la campanya Nou Període. Gràcies. Gràcies, Rosa.
Doncs bé, com comentava la Rosa, des de ReZero vam dissenyar una campanya el 2020 davant del context que encara en ple segle XXI la menstruació està associada a molts tabús, desinformació, manca d'educació a tots nivells, a nivell individual, a nivell familiar, a nivell social i a nivell cultural. També davant d'una realitat que els productes menstruals són una necessitat bàsica per més de la meitat de la població, és a dir, les dones i les persones menstruants, i això suposa també unes despeses econòmiques, uns sobrecostos afegits amb el tema dels impostos de l'IVA i una pobresa menstrual associada que no podem negar. De fet, la majoria de productes que s'utilitzen són d'un sol ús, amb els impactes ambientals, econòmics, socials i en la salut associats, que veurem més endavant, i les alternatives que n'hi ha, alternatives reutilitzables, residu zero, es coneixen poc, i en part per una manca de disponibilitat. I davant d'aquest context vam decidir iniciar una campanya que es diu Nou Període i que vol desestigmatitzar i normalitzar la menstruació, aportar informació com a eina per empoderar, difondre els impactes dels productes menstruals d'un sol ús i els beneficis de les alternatives residu zero, facilitar eines educatives, influenciar noves normatives i garantir accés a productes menstruals que siguin segurs, justos i circulars, perquè al final cadascú pugui prendre decisions lliures sobre les millors opcions que creu i més respectuoses pels seus cossos i pel medi ambient. Quan parlem d'elements menstruals residu zero o de menstruació sostenible, a part del sagnat lliure, que després en parlarem, ens referim a la copa menstrual reutilitzable, a la roba interior menstrual, com les calces menstruals, les compreses reutilitzables, l'esponja marina, etc. I com comentava abans la Rosa, des de ReZero partíem d'uns estudis previs que vam fer una recerca a nivell europeu per encàrrec de Zero Waste Europe, en primer lloc sobre els impactes econòmics i ambientals dels productes menstruals d'un sol ús, més els bolquers i tovalloletes humides, i també de recomanacions polítiques per reduir aquests impactes. I com a mode de resum d'aquesta recerca, destacar al final uns aspectes clau a nivell ambiental. Els productes menstruals formen part d'aquell grup de productes que en diem de plàstics invisibles. És a dir, tenim molt al cap els plàstics associats als envasos, etc., però potser no tant aquests productes. I de fet, per exemple, el 90% d'una compresa és plàstic i això equival a un paquet de compresa equival a 5 bosses de plàstic. Al final, aquests residus, el problema que tenen els productes menstruals d'un sol ús a nivell ambiental és la gran quantitat de residus que generen. Al final, amb la vida fèrtil d'una dona o persona menstrual es consumeixen al voltant d'uns 14.000 productes. Això equival a 180 quilos de residus. Residus que al final es cremen, s'aboquen o s'abandonen, amb els consegüents impactes que té això. A nivell de Catalunya suposa uns 9.000 tones de residus, amb dades de l'any 2019. Això equival a 9 tones de CO2 que amb aquest CO2 podríem donar 2 voltes senceres a la Terra amb un cotxe. Vull dir que realment és significatiu l'impacte. I bé, i els problemes associats a aquestes vides curtes, perquè aquests residus no es poden reciclar fàcilment per un tema de tècnic i econòmic, perquè tenen una barreja de composició i al final també hi ha una problemàtica de que alguns es llencen pel vàter i això afecta el clavegueram i al final estem parlant de contaminacions de mars, microplàstics, etc. Això també té un impacte econòmic, ja ho hem mencionat, i amb dades concretes
per una persona representa al llarg de la seva vida fèrtil uns 750 euros de mínim fins a uns quasi bé 4.500 euros de despesa en productes menstruals d'un sol ús. I a més, les administracions públiques i la ciutadania paguem a través dels nostres impostos per gestionar aquests residus, per als danys en els claveguerams que ocasionen aquests productes, per netejar entorns naturals. I per últim, a la Unió Europea els fabricants no estan obligats a informar del còctel químic d'aquestes compreses i tampons d'un sol ús. I per anàlisis dels quals es disposa s'han detectat molta diversitat de substàncies, des de polímers plàstics com els que hem comentat, polièster, polietilè, polipropilè, diferents substàncies químiques com parabens, aftalats, bisfenols, molt reconeguts per ser disruptors endocrins i que poden causar desordres reproductius i associats a malalties diverses. Inclús residus de pesticides, també moltíssims additius, des de lubricants, colorants, hidrogels, fragàncies, neutralitzadores d'olors, que de fet poden contenir fins a 3.000 productes químics. En aquest sentit, hi ha productes, hi ha tòxics d'aquests que estan afegits intencionadament i altres que hi són de forma no intencionada, com per exemple els residus de pesticides en tampons de cotó que no s'ha produït de forma ecològica o substàncies derivades del blanquejat del material. Exemples de tòxics que s'afegeixen intencionadament serien el cas dels que comentàvem, dels aftalats, bisfenols, les fragàncies, els colorants, i al final, clar, cada cop hi ha més professionals de la salut que estan alertant que això pot suposar problemes i de quina necessitat hi ha que aquestes substàncies estiguin en contacte amb els nostres aparells genitals. De fet, la vagina és una zona del cos que és molt absorbent i, per tant, és molt sensible. I aquestes substàncies poden provocar irritacions que alhora poden augmentar el risc de patir malalties de transmissió sexual. En aquest sentit, a part de la recerca que hem fet nosaltres, afortunadament hi ha diversos organismes que també fan recerca al respecte i destacar un informe recent de la UNED, una anàlisi de cicle de vida dels productes menstruals que confirmen, diguéssim, les mateixes dades que hem estat comentant sobre, al final, que les opcions reutilitzables, totes elles, tenen menor impacte ambiental que les d'un sol ús i que tampoc hi ha una clara preferència a nivell d'impactes ambientals entre tampons o compreses. I destacar també una enquesta que es va fer al Regne Unit a persones consumidores precisament sobre els productes perfumats. I van veure que només una de les 10 persones enquestades els agrada l'olor que fan els productes menstruals perfumats. I, de fet, la meitat dels protectors menstruals del Regne Unit són perfumats. Imaginem-nos el mercat que hi ha en aquest sentit. I un quart de les compreses també són perfumats i aquesta és una estratègia de màrqueting que s'utilitza perquè al final en el sector de persones joves, entre 18 i 24 anys, admeten que una part important, admeten que elegeixen aquests productes perfumats per cobrir l'olor de la regla. I coincideix això amb un target important de les campanyes publicitàries de les principals marques de compreses d'un sol ús. De dades en tindríem moltes, no acabaríem, però us he volgut destacar 4 xifres, després si en el debat surten més interès i en qualsevol cas aquests estudis estan disponibles a la pàgina web de ReZero, igual que diferents recursos que hem creat en el marc de la campanya, com per exemple materials educatius, divulgatius, com la guia cap a una menstruació residu zero,
que integra aquest tipus d'informació i també els beneficis de les alternatives reutilitzables, informació sobre la usabilitat de les diferents solucions, preguntes freqüents. També hi ha un directori de productes menstruals per facilitar al final l'accessibilitat. I es pot filtrar des de Catalunya, per exemple, quines marques ofereixen productes menstruals reutilitzables tant a botiga física com online. A nivell d'incidència, vam publicar el que anomenem el Manifest Sagnant. És una iniciativa que neix primer en xarxa amb altres organitzacions europees, és a dir, hi ha un Bloody Manifesto a nivell europeu, que nosaltres també hem adaptat a nivell territorial per recollir signatures de cara a visibilitzar una sèrie de demandes polítiques i normatives que demanem. De fet, us convidem a signar aquest manifesto. Entre les demandes, destacar de definir legalment un objectiu per reduir els productes menstruals d'un sol ús i un objectiu de reutilització de productes. El tema de l'IVA, que és molt important, eliminar l'IVA associat a aquests productes i facilitar l'accessibilitat, que al final hi hagi una major disponibilitat de productes menstruals, que són aquests productes que diem, que són lliures de tòxics, reutilitzables, i per tant hauria de ser alguna normal que poguessis trobar a les grans superfícies, a totes les farmàcies, etc. Amb almenys la mateixa oferta que els productes d'un sol ús. Programes d'educació menstrual, eliminació de tòxics com a obligatorietat per part del sector fabricant, requeriments d'etiquetatge, que hi hagi una informació transparent, que es desglossin els ingredients i l'obligació d'implantar sistemes de responsabilitat ampliada del productor perquè al final els fabricants es facin càrrec de tots els costos associats a tots els residus que genera. I en el marc de la campanya fem activitats de difusió i sensibilització com webinars que hem fet i com el d'avui mateix, en presència a xarxes socials, on hem llançat diversos reptes, els que us convidem a participar. A finals d'any també incidirem en aquest sentit, farem un altre sorteig de productes mensuals reutilitzables i també, evidentment, amb impacte als mitjans de comunicació. I dit això, si us sembla, passem a cadascuna de les ponents convidades que presenti breument la seva iniciativa i després ja entrarem a fer un col·loqui obert a les persones del públic si volen intervenir. Així, si vols començar, per exemple, l'Aida. Sí, doncs moltes gràcies per convidar-nos un altre cop a poder compartir en aquest espai la feina que fem. Com comentava la Laia i la Marta, jo soc cofundadora de Cocoro i directora de sostenibilitat. I bé, nosaltres som una empresa de Barcelona, fundada per 4 dones, i vam néixer l'any 2016 per una mica entrar en el marc del que estava comentant ara la Marta, perquè vèiem unes necessitats com molt clares. Per una banda, el poder trobar un producte que fos còmode i que ens agradés per poder gestionar la nostra menstruació, perquè la realitat és que el 80% del mercat de productes per la menstruació són productes externs i això bàsicament són compreses o protege slips d'un sol ús i la realitat també és que a ningú li agrada portar una compresa o un salvaslip, ja sigui per un tema de comoditat, ja sigui per un tema de salut, perquè el cos no transpira i com deia la Marta abans, el tema de la mala olor i aquestes essències que de vegades posen en aquests productes bàsicament és perquè com que porten molt de plàstic doncs el cos no transpira i això és el que fa que faci mala olor, perquè en si la sang no fa mala olor. I després, això, el trobar també una solució a totes aquestes tonelades i tonelades de residus que cada any es produeixen, en aquest cas a Europa, que estem al voltant de les 590.000 tonelades de residus, és a dir, que és moltíssim, com veiem també podem trobar en l'informe que va fer ReZero,
doncs, lògicament és un impacte, no?, de residus que no és sostenible. I, bueno, bàsicament, també, com que som un producte tèxtil, volíem trobar també una manera de fer i una manera de produir un producte, doncs, que fos sostenible i respectuós, és a dir, respectuós, no?, el producte amb el medi ambient i amb les persones. Llavors nosaltres, doncs, això, treballem, diguéssim, amb aquesta visió, no?, de produir, doncs, a Barcelona, som un producte de proximitat, un producte que té en compte, no?, tot el cicle de vida, no?, en aquest cas de la calceta, no?, i posem la mirada, doncs, des de les matèries primes, doncs, fent servir materials com el cotó orgànic, materials evidentment certificats, no?, que tenen en compte, doncs, això, per exemple, la qualitat de vida de les persones que produeixen el cotó, com la quantitat d'aigua que s'utilitza i aquests aspectes que són vitals, no? I després, doncs, això, no? Coneixem el produir aquí a Barcelona, doncs coneixem les persones que fan les nostres calcetes, sabem en quines condicions les fan, o sigui que tenim molta cura també del procés, no? És un procés molt manual, a més, i que s'ha de mirar, perquè la indústria tèxtil també és una de les indústries més contaminants del planeta. I també com a empresa de Barcelona i també ens involucrem, no?, en iniciatives que fent aliances amb ONGs, amb associacions, perquè es puguin fer ja sigui activitats o accions que tinguin un impacte directe, no?, com és la pobresa menstrual, com fent estudis, com fent col·laboracions. Llavors, hem treballat en diferents associacions que permeten establir aquests llaços i que al final fan que el nostre producte també tingui una història i una sèrie de continguts, no?, més enllà dels beneficis del que porta tenir un producte que ajuda a reduir els residus. Llavors, bàsicament és això, són unes calcetes absorbents que són molt boniques, que serveixen no només per la menstruació, sinó pel flux vaginal, les pèrdues lleus d'orina, la suor. Crec que tenim un ventall de possibilitats i segons la vida de cadascuna, no?, per trobar-hi un lloc, i són útils i creiem que poden tenir, que amb l'ús de les Kokoro, no?, podem aportar, no?, amb l'impacte que tenim en el planeta i en la nostra societat. Moltes gràcies, Laida. Doncs si et sembla, Victòria, també explicar una mica la teva iniciativa. Gràcies. Hola a todas y muchas gracias a todas vosotras por invitarnos a este webinar tan interesante y tan necesario. Ay, perdón, sí que he cambiado al castellà. Jo explicar-vos que el meu projecte es diu Histera, Salut Femenina, però està centrat sobretot en la salut menstrual. I des d'Histera, Histera està feta perquè les dones puguem viure la nostra menstruació, el nostre cicle menstrual i tot allò que comporta, que són moltes coses, d'una manera més sana, més plena i més conscient, no? Al final tot això se materialitza a través de cursos, de tallers i a través de l'acompanyament individual sobre temes més vinculats a la salut i també a l'educació menstrual. Jo, de fet, en el meu temps lliure soc professora i també porto tots aquests temes a l'educació, no? Perquè jo crec que hem de sembrar la llavor en les noves generacions perquè tot això sigui diferent. També una part del projecte o la vida m'ha portat a això és l'activisme, no? I tant des del punt de vista del feminisme, perquè hi ha molt de feminisme en això de la salut menstrual, o almenys el feminisme que jo habito, i també
l'activisme des de la cultura menstrual i des de la salut menstrual, i en aquesta part del projecte hem treballat ja des de fa temps, i dic hem treballat perquè aquesta part és en relació amb altres dones i ens ha portat a crear l'Associació de Cultura Menstrual La Vida en Rojo, i que està formada per 3 dones, cadascuna treballa en un cicle vital de les dones des del punt de vista de l'educació i de la salut, però a nivell de campanyes i d'activisme hem fet molta feina, sobretot en relació a la justícia menstrual i la pobresa menstrual. La necessitat de visibilitzar aquests temes de la menstruació i dels productes d'higiene menstrual, i també tant des d'Histera com, òbviament, des de l'associació, afavorim i advoquem per l'ús dels productes d'higiene menstrual sostenibles, reutilitzables, i que també posen en el centre la salut de les dones i de les persones menstruants, perquè tota la resta de productes no respecten ni el medi ambient, ni la salut de les dones, ni a nivell econòmic són sostenibles. O sigui que, jo, per exemple, i a més, per exemple, l'ús de la copa menstrual, jo puc dir que soc una copa menstrual lover, perquè considero que és una eina meravellosa per conèixer la teva salut menstrual i la teva salut en general, que seria un dels seus beneficis. I una mica serà això. Moltes gràcies, Victòria. Doncs ara passem a la presentació de l'Anna, de Ruscos. Hola, bones tardes. Doncs ben presento, soc l'Anna. També moltes gràcies per haver-me convidat a estar amb vosaltres. I vinc de Lleida, estic a Lleida, de fet, al meu taller, i la història de Ruscos, diguem que va començar el 2007, quan vaig començar a utilitzar compreses de tela. En aquell moment, l'únic que vaig trobar, de fet, eren un tipus de compresa que era una tovallola, tal qual, una de rus, de tovallola, amb 2 cierres, amb uns snaps. I tot i que era un producte que estèticament no l'hagués comprat la majoria de públic, el fet que era supercòmode em va enamorar totalment. I vaig començar a fer molta publicitat d'aquest producte al meu voltant, a les persones que tenia més confiança i tal, i em va sorprendre, em vaig alertar, o sigui, va ser com pot ser, que ningú va voler comprar-ne unes, no recordo ni quina marca era, ja us dic que 2007, fa bastants anys. I tot i explicar la comoditat, els suaus que eren, que la sang no sentia que feia pudor, que fins ara sempre havia sentit pudor, sobretot amb adolescència, amb tot el plàstic que porten les compreses. I donava tota aquesta explicació i l'entusiasme i veia que la gent no seguia ni tenia curiositat ni per provar-ho. Aleshores, el temps va anar passant, jo sempre he cosit i quan les vaig voler canviar vaig pensar, ostres, doncs em vaig a fer i si alguna amiga en vol que les provi. I així va començar Ruscos. Vaig començar a cosir per amigues, el que sigui, i ja va haver un moment que sí que començava a crear certa curiositat de, vinga, vaig a provar-ho. Un cop les provaven ja no tornes enrere. Això imagino que us ha passat o a les que utilitzeu copa o les calces menstruals. Però seguia sent un tema de, ostres, sí, amb algunes els hi feia curiositat, però al gran públic, doncs ara us parlo del 2017, més o menys, encara costava. Aleshores, hi va haver ja un moment que vaig pensar, vale, anem a fer alguna cosa bonic, estèticament, que és que la gent vulgui utilitzar-ho, que li faci il·lusió tenir-les allò amb un calaixet, no sé si cada marca les fa a la seva manera, però una mica la meva idea, o sigui, tot el foco era que siguin com una joia, quasi, t'aniria a dir, que tinguis ganes d'utilitzar-les i que t'animin, que et facin sentir bé i còmode. I aquí sí que ja va ser quan vaig dir, vale, deixo la feina i creo Ruscos. I això va ser el 2019 i fins ara.
I sí que és veritat que el missatge que rebo i el que vaig sentir, o sigui, el que em va donar energia per muntar, deixar la feina i muntar aquest sidral, és una mica que sento que cadascuna de nosaltres, transformant la nostra manera de menstruar, revolucionem la història de la humanitat, ja et diria. És com comences a mirar quin producte utilitzes i aleshores ja comences a mirar l'alimentació. I d'aquí ja dius, hòstia, vaig a mirar a veure com em sento, vaig a registrar també el meu cicle menstrual. I avui potser no quedaré amb aquells amics perquè no és el meu dia per fer certa activitat. Ostres, i avui vaig a comentar-li a la meva companya de feina que tal com m'ha parlat m'ha sentat malament perquè potser estic en un dia que necessito entrar d'una altra manera. I aquí és quan em refereixo a transformant la teva manera de menstruar, és a dir, entrant en contacte amb la teva sang, revoluciones la història mundial. Jo me la flipo molt, ja no sé si... Però ho sento així i és el que em dona energia per cosir cada matí, tinc aquí la producció, o sigui, necessito aquest motor. I quan reps el feedback, dius, doncs sí, necessitem un producte que ens cuidi, que el vulguem utilitzar i lo xulo també, mira, aquí han sortit 3 productes, les calces, la Victòria que utilitza la copa, jo faig compreses, però jo faig sagnat lliure, jo no utilitzo res. Aleshores, lo xulo és que es conegui, lo xulo és que tu cada dia puguis decidir, doncs mira, estic a casa o estic a la platja i avui, tot i que no controlo el sagnat lliure, faré sagnat lliure. O a poc ja el vas integrant i arriba un moment que és que, jo ja us dic, podria portar alguna cosa, però és que prefereixo anar sense res perquè no em fa falta. Aleshores, doncs, això és ruscus, espero que quedi una mica clar el missatge i, a part, òbviament, quan has dit els números, Marta, d'uns 4.000, quasi 4.500 euros de gastos al llarg d'una vida, 150 quilos de residus, els números ja són... És que és per catapultar-ho. No sé com hem arribat i com hem acceptat arribar fins aquí, la veritat. Així que gràcies per iniciatives així, per donar més força al canvi. Moltes gràcies, Anna, també, per la iniciativa. Un cop presentades, ara és el moment que si des del públic teniu inquietuds, teniu dubtes, voleu compartir, doncs ho podeu fer a través del xat, dient que voleu intervenir, us podem donar pas i mentre veiem si hi ha interès, llanço només una pregunta perquè al fil del que comentaves ara, Anna, crec que pot ser interessant si pots compartir una mica el tema del sagnat lliure. Potser és de les pràctiques que es coneix menys i que valdria la pena si pots comentar. Gràcies. Doncs sí, sagnat lliure, que ara a poc es va parlant més i ja ho anem sentint una mica, consisteix en que quan menstruem no utilitzes ningun tipus de producte. Dins d'això, cada persona que menstrua ho portarà a la seva pròpia vivència. Pots decidir de començar a practicar una mica amb el teu cos, a tenir sensacions que te permeten saber amb antelació, amb molt temps d'antelació us dic, que el teu cos necessita soltar la sang. I això és un entrenament igual que un bebè, un nado, aprèn a fer pipí. Hi ha nens i nenes que aprenen amb 2 anys i canalla que necessita 7 anys i canalla que als 9 anys encara per la nit no aguanta el pipí. Doncs amb la sang menstrual és exactament el mateix. Què necessites? Ganes d'experimentar, prendre-t'ho com un joc al principi, sempre ho comento, i tenir molta consciència corporal, perquè al final és entendre els senyals del teu cos. Els meus són d'una manera, jo més o menys puc explicar-vos què és el que sento, però quan ho comparteixo amb altres persones que menstruen així tenen sensacions diferents o la pràctica és diferent. Però el que té en comú el sagnat lliure és que no utilitzes cap producte per menstruar. Pots fer-ho durant un període del dia, pots fer-ho al 100% o, ja us dic, cadascú ho porta una mica a la seva vivència i a la seva realitat.
quan va ser el confinament, el primer confinament, vaig fer una campanya com a molt forta d'animar totes les persones que ho comencessin a provar i el feedback que rebia és, ostres, és més senzill del que m'hagués imaginat. Estàvem a casa, ens escoltàvem i estàvem fent aquesta revolució de menstruar, que ens permetem menstruar. Aleshores, aquí estem a la història aquesta, que és una mica el que deia abans. No sé si teniu alguna pregunta concreta de, ostres, me podries explicar tal cosa sobre això? Doncs, us he explicat el general, però si hi ha alguna curiositat o alguna cosa, jo, si puc respondre, responc. Perfecte. Doncs anem a veure, sembla que hi ha algú una persona dels participants, o no, potser no, Val. No, és que per xarxes socials també havíem llançat, doncs que es podien fer preguntes, etc. En tot cas... Jo volia fer un comentari sobre el sagnat lliure, que em sembla superinteressant i, d'alguna manera, jo també utilitzo compreses de tela, però pel sagnat lliure, a part de molta consciència corporal, també se necessita bàsicament que el dolor no te inhabilite, no? Perquè sabem que el dolor menstrual no és normal, encara que sigui habitual, i per poder estar més connectada en aquesta part durant la menstruació, quan hi ha una inflamació supergran o hi ha un dolor menstrual molt gran, és molt més difícil, jo crec, no? Perquè jo, per exemple, quan tenia dolors menstruals més forts, era més difícil sentir aquesta part o posar-li consciència, encara que jo crec que totes hem sentit, no? Sobretot sense utilitzar la copa menstrual, sí que sents a vegades la sensació del flux, no? Quan baixa, sobretot al principi de la menstruació, però, clar, quan tens un dolor que te mueres, bàsicament, és més difícil controlar aquest flux i deixar soltar la sang, perquè tot allò està super tensat, dolorós i jo crec que és més complex. Què penses tu, Anna? Què penso sobre això? Primer de tot, el que has dit tu, el dolor no s'ha d'acceptar en cap moment, per tant, allà s'ha de fer alguna cosa, i justament el que deies de la tensió, crec que has utilitzat aquesta paraula, el que t'ajuda molt el moviment, la dansa i els moviments conscients de l'úter és precisament a flexibilitzar l'úter, que és el que ens interessa per no tenir molèsties, i menys, o sigui, molèstia és una cosa, dolor ja ho considero sobrepassat, no? Per tant, primer fer un treball amb això. I el que deia, el tema del moviment, la dansa conscient en aquesta zona, el que t'ajuda és a flexibilitzar i ser més conscient del senyal que ha de ser de l'úter. Quan l'hauríem de portar això, quan ja el sentim per la vagina és que ja quasi no tindrem temps, perquè encara que no ho recomano gens, vulguis fer contracció de vagina, no és el que ens interessa. Quan estem menstruant volem soltar. De fet, anem més sovint al bany. Aprofitem, cada vegada que vas al bany estigues una estona, deixa que caigui més sang. Aleshores, el que dius tu, efectivament, quan hi ha molèsties ja no vull pensar en més coses, no? I ho entenc totalment. Aleshores, quan treballes aquest dolor és molt probable que la professional et digui, ostres, anem a moure aquesta zona, osteòpates, acupuntura, dansa útera, tot el que puguem fer. I el que sí que amb el tema de les molèsties, això em va semblar supercuriós, jo ara fa com a més de 2 anys que faig sagnat lliure, el fet de que ajudes al cos a expulsar la sang, és a dir, sempre que té sang que la vol expulsar, tu ajudes al teu cos perquè no t'esperes, o sigui, se regula, és com que el cos es regula, no sé, no us ho sé explicar molt bé, però és aquesta sensació. Aleshores, les sensacions que tinc ara, és a dir, abans tenia una mica de molèstia, a mesura que he estat fent més temps sagnat lliure, m'han desaparegut, o sigui, no sento aquesta hinchazor que potser és el típic dels dies de menstruació. Per què? Perquè ajudes al cos a expulsar allò que ha d'expulsar.
el tema del moviment i la dansa ajuda moltíssim, sobretot a eliminar molèsties aquests dies. Sí, jo crec que ho has explicat molt bé, no, Anna, quan deies que comences amb un tema i després, a poc, vas com revolucionant tot el teu món i vas prenent molta consciència de les coses, no? Com l'alimentació, no? El moviment. Jo crec que també el fet de poder permetre't, perquè és que hi ha moltes coses que ni ens les permetem, no? Però dir, mira, doncs ara estic a casa, estic tranquil·la i em relaxo, en comptes de, no, vaig corrents, he d'estar aquí a tal hora, o sigui, prendre consciència d'això, doncs no quedo aquest dia perquè no em va bé, perquè estic menstruant i no passa res i puc quedar-me a casa, si pot ser, no? Jo crec que també tot això ajuda i té un impacte en com, bueno, en el dolor, perquè el dolor gestiona de manera molt diferent, no? Sota estrès que amb relaxació, no? Però bueno, jo crec que és una cosa que per desgràcia no hem après, no? Hem crescut amb allò de, bueno, sí, et ve la regla, et donen el paquet de compreses i has de seguir la vida i aquí no ha passat nada, no? I si tens dolor, doncs et prens me'n recordo les famoses saldeves o el que sigui, i perquè sempre és com tapar, no?, el que t'està passant, i jo crec que, bueno, això, no?, la riquesa també d'aquests nous productes, però que al final és l'evolució de tota la vida, no?, perquè la copa també fa molt de temps que es va inventar, no?, però ajuden sobretot també a part de gestionar-ho de manera pràctica, però també a gestionar-ho de manera emocional, que crec que és important. Intervenc jo perquè el tema de que hi ha alguna pregunta, també el que vam comentar, vam llançar a Instagram, si volien avançar alguna pregunta per a aquest webinar. Una de les que ens van fer, i precisament ara l'Aida també, parlant d'innovació, les calcetes són en aquest aspecte una innovació en el tema de productes menstruals, però hi ha el dubte aquell que sempre que sorgeix de ei, doncs, però quan m'ho poso, si tinc molt flux, realment quin nivell d'absorció tenen, fins a quin puc les puc portar cada dia i tot el dia, etc. Aquesta és una pregunta, i ja llenço l'altra, que ens pregunten des d'aquí al xat, que ens diuen per què ens referim, quan associeu salut i menstruació, a què ens referim? És a dir, clar, nosaltres llançàvem menstruació i salut i ens quedàvem tant així. I ara volen una mica que ens aclariu aquest tema. Per tant, si vols començar l'Aida, després si Marta, Victòria, Anna, com vulgueu. Sí, mira, doncs a veure, les calces al final són com qualsevol altre producte, que no hi ha cap producte que duri per sempre, no? O sigui, tots tenen un límit i al final cadascuna va provant i va veient com li funcionen. Vull dir, una compresa pots tacar també una compresa, pots tacar amb un tampó, pots tacar amb una copa, pots tacar amb unes calces, evidentment, no? És el trobar també en aquest aprenentatge, no? I el coneixes a una mateixa, jo crec que entra dintre d'això. Les calces jo crec que són un producte que és molt versàtil, que depèn molt de cada persona, del moment del cicle en el que et trobis, pots fer-lo servir com a... O sigui, el feedback nosaltres que tenim de les clientes o de nosaltres mateixes, no? Que el pots fer servir com a producte únic o com a producte complementari amb la copa, per exemple, amb compresa també. O sigui, és una mica a l'anar trobant els escenaris d'ús i de necessitat, no? Perquè també en el cicle també de la vida d'una persona pot ser que després d'un part potser posar-te la copa et sigui una mica més dificultós i prefereixis un producte extern. També per les noies, encara que són molt més joves, també prefereixen moltes vegades per iniciar més les compreses o les calces, que els donen més seguretat i més tranquil·litat. Pels dies que no saps si t'ha de venir la regla o no, també pots fer servir les calces. Al final, jo crec que el bo que tenen és que són unes calces i són tan senzilles de posar i treure com unes calces normals i els escenaris d'ús són molts, no?
Llavors, nosaltres tenim diferents nivells d'absorció i hi ha moltes que l'absorció plus, que li diem nosaltres, doncs, es pot portar o tot el dia o per la nit, però bueno, que sí que s'ha de veure també una mica quin és el teu moment i el teu escenari d'ús. En el tema de la salut. Sí, sobre el tema de la salut, jo crec que la clau està en la transpirabilitat, no? Parlant des de Kokoro, o quan nosaltres parlem des de Kokoro, la transpirabilitat i els materials, no? Amb els que estan fetes en el nostre cas, doncs, les calces, no? Doncs que no tinguin químics, que no tinguin additius, no? Que al final són materials que estan en contacte amb la pell i llavors la pell absorbeix, no? el que està en contacte, però el fet de la transpirabilitat és molt important perquè la zona genital ha de transpirar i si el típic vas a la ginecòloga i tens un problema de fongs, de càndides, del que sigui, sempre et dirà calceta de cotó, que diu cotó però que el que ha de dir és o el que vol dir, perdó, és que necessites que el teu cos transpiri, no? Perquè això és el que fa que s'alteri l'equilibri de la zona genital i llavors sí que es produeixen activitat orgànica, que això és el que fa que faci pudor. No? Llavors les calces, suposo que també les compreses, el que fan és que utilitzen capes respectuoses amb la pell i que a més són transpirables i per això no fan mal olor. En canvi, les compreses d'usar i tirar al final tenen una capa de plàstic i llavors allò és impossible que transpiri. Llavors, en aquest sentit sí que per nosaltres la salut va lligat, no? Perquè no et sentiràs molt millor, no et portarà, no? Si intentant solucionar un problema no tindràs un altre problema de fongs o de càndides o el que sigui. Jo volia dir que en relació a la pregunta aquesta de què volen dir en menstruació i salut, crec que estranya, no? Aquesta pregunta forma part del tabú que encara és la menstruació o la connotació negativa que encara té, no? Perquè què voleu dir en salut i menstruació? Perquè sembla que acompanyada de la menstruació no pot anar una paraula positiva o algo que tothom vol com la salut, no? I jo en aquesta pregunta diria que és que menstruació és salut, precisament, no? Perquè sempre ens han explicat, no? Ens han dit i ens han transmet aquesta idea de que la menstruació és negativa, de que és una merda, de que, bueno, tots els tabús i totes les connotacions negatives que ja coneixem totes i que arrosseguem des de generacions i generacions, no? Però, ostres, jo encara penso en un món en el que el missatge de tenir la menstruació sigui de, ostres, estàs sana, no? O estàs viva, no? Com ho dic jo a les adolescents, no? És que si t'arriba la menstruació, si t'arriba la menàrquia, és que estàs viva, estàs sana, estàs creixent i si el missatge a les adolescents fos aquest, doncs imagineu-vos, no? Igual que l'Anna se flipa amb la transformació del món, jo també m'imagino aquest món des d'aquesta perspectiva i que menstruació és salut, perquè bàsicament si no menstrues és que hi ha algun problema. Hi ha algun problema a nivell ginecològic, a nivell de desequilibris hormonals, o hi ha un problema més a nivell de salut general, no? Perquè d'això tampoc ens ho expliquen, però cada òrgan té una funció en el nostre cicle menstrual i en la nostra visibilització del nostre cicle, que és el sagnat, i que depèn de com sigui la nostra menstruació, potser tens un problema, no greu, però un problema en el fetge o hi ha una mancança de nutrients, no? I si la teva menstruació és saludable, no? Que si voleu o si hi ha preguntes, podem comentar els paràmetres d'una menstruació saludable, doncs si tenim aquests paràmetres en la nostra menstruació, doncs és que tot va bé.
Tot va bé a nivell hormonal, a nivell ginecològic, a nivell de salut general. O sigui que si ens diguessin, no, mira, tenir la menstruació és una senyal de salut, el sagnat és un sagnat de vida, no és res asqueroso ni res que s'hagi d'amagar, doncs el món seria diferent i la pregunta què voleu dir juntant menstruació i salut doncs no seria tan estranya. No? Si vols comentar això dels paràmetres que deies en profunditat, endavant, Vale. A veure... Bueno, en profunditat, vull dir que ho puguis mencionar perquè ens fem una idea concreta, no? Vale, sí. Si vols. Precisament crec que l'Aida, que és la que fa la pregunta, diu que això, que precisament ella preguntava pels paràmetres per tenir una correcta salut menstrual, no? Pues bueno, bàsicament és molt senzill, no? Lo primer, aquest famós síndrome premenstrual, pues en principi no hauria d'existir, no? Sí que és veritat que podem tenir algunes senyals, no? de que tindrem la menstruació pues, perquè potser tenim més cansament o tenim més son o una cosa així, però no hauríem de tenir una fase premenstrual molt marcada, primera cosa. Cadascú sabrà les seves senyals, no? de que té en este ritme del cicle, però en general això no ha de ser, no ens hem de morir, abans de tenir la menstruació. Després també la menstruació no hauria de durar més de 4 a 5 dies. ¿Vale? Encara que quan t'expliquen les fases del cicle, pues, com que dividen el cicle en 28 dies, llavors cada fase té 7 dies, no? Pues tampoc és així exactament, no? Perquè el cicle no hauria de durar això, més de 4 a 5 dies. Si tens un cicle menstrual de 4 a 5 dies, pues també és molt més fàcil gestionar-la en quant als productes d'higiene menstrual que utilitzes, no? Perquè si tens en aquests 4 a 5 dies, com a molt 2 haurien de ser de sagnant abundant. No. Llavors, en 2 dies de sagnant abundant doncs és molt més fàcil gestionar la menstruació doncs, en el sagnat lliure, precisament, si potser te pilla en cap de setmana o tens més temps per descansar. I després, a part dels dies, també no ha de ser molt abundant, o sigui, ha de ser com a màxim 80 mil·lilitres de sagnat, ¿vale? Però no nos tenemos que sangrar, bàsicament. ¿Vale? No hem de tenir un cicle de 7 dies i superabundant, perquè això són 1 o 2 dies de sagnant fort i la resta, pues, poca. Se suposa que en els primers dies, en el primer i segon dia, hauries de soltar com el 75% de tota la menstruació. I per això ja el tercer i quart dia són poquita cosa. I òbviament, el paràmetre màgico paraigües és que no hem de tenir dolor. Per això, el que comentaven abans, és molt habitual, però no hauria de ser lo normal i malauradament encara hi ha moltes dones que pateixen molt dolor menstrual i llavors si hi ha un dolor fort s'ha d'indagar, s'ha d'investigar. Òbviament no diguem si el dolor és inhabilitant i no pots fer la teva vida, no? Ja hem d'investigar-lo més, però sí, home, si tu t'has de prendre durant diversos dies 3 ibuprofenos, pues tampoc és un dolor, ja és un dolor, potser no és inhabilitante perquè pots anar prenent pastilles i ja està, i amaguem el dolor, però no és normal, no hauria de ser així. Hauria de ser, com diu l'Anna, hauria de ser unes molèsties, no? De que el teu cos al final està fent un exercici d'expulsar i pot haver una mica d'inflamació, una mica de molèsties, però res més.
Això seria lo ideal. Anna, vols comentar també en aquest sentit? Si no, jo afegiria també un apunt, Afegeix, Marta, sí, perquè el que han dit és que ja sí, s'ha entès perfecte. Val. Doncs, bé, des de la perspectiva aquesta que comentàvem abans quan hem presentat les dades d'impactes dels productes menstruals d'un sol ús, hem mencionat que a nivell de salut aquí hi ha com una problemàtica bastant extesa, que hi ha una gran quantitat, o sigui que els fabricants no estan obligats a desglossar quins ingredients fan servir, però s'han fet recerca de substàncies i s'han vist això que tenen un còctel de químics, alguns dels quals són tòxics, encara que siguin en substàncies en quantitats molt petites. Al final, si pensem que estem exposades a aquests productes almenys en un cicle mensual al llarg de tota una vida, que estaríem parlant que si ho ajuntem tot, estem menstruant a uns 6 anys seguits, diguéssim. Si ajuntéssim tots els cicles menstruals, imagineu-vos 6 anys seguits exposades periòdicament a aquestes substàncies. Clar, aquí hi ha un principi de precaució màxim que s'hauria d'aplicar i per això, des de ReZero, juntament amb altres organitzacions, demanem a les institucions públiques que regulin per protegir la nostra salut i perquè, primer, es prohibeixin els productes tòxics en tots els productes menstruals i que hi hagi una obligatorietat de desglossar també els ingredients, transparència al final. Estem parlant de la salut de les persones. I per això us animàvem que també amb aquest argument de salut signeu el manifest sagnant. Clar, al final, el tema menstrual és que toca tants àmbits, perquè ara estem posant el focus sobretot en la salut. Ja hem vist que també a nivell econòmic és important, a nivell ambiental és important, a nivell educatiu, a nivell de cultural, a nivell del món de l'esport. O sigui, hi ha tantes derivades que al final jo crec que necessitem una revolució total, individual, col·lectiva i organitzacional a tots nivells per fer aquest canvi de paradigma social, tant des de les persones, dones i persones menstruants, com de tota la societat, perquè al final hi hagin tabús i superem tota aquesta bretxa que venim arrossegant. No sé si hi ha més intervencions per part del públic. D'acord. Doncs, si us sembla, se'ns quedarà curt perquè sempre hi ha molta teca, però ja n'anirem fent de webinars i d'altres activitats de difusió i llavors passaríem a fer el tancament ara amb la Rosa Garcia, la directora de ReZero. Sí, gràcies Marta i gràcies a totes per les aportacions i també a les participants. Només fer un tancament amb aquest mateix sentit que plantejava la Marta, vull dir que estem en aquest moment que conflueixen com moltes evidències de que cal un canvi profund en com la societat, nosaltres mateixes tractem aquest tema i com estem vivint amb la nostra menstruació. I que això engloba conceptes, òbviament, com heu dit, de salut, però també engloba conceptes d'educació, però també engloba conceptes de dret de les persones a poder accedir a alternatives lliures de tòxics, amb preus justos. Per tant, també engloba temes econòmics, de fiscalitat i temes també de normativa. I que en aquest sentit estem en un moment important. El passat mes de juny la Unió Europea instava els estats membres a poder ja desenvolupar accions concretes en moltes de les coses que heu estat compartint avui. Tot el tema de la fiscalitat, però el tema també de poder accedir a aquesta educació menstrual, el tema també de poder accedir a productes menstruals lliures de toxines, i ho especifica aquesta proposta de la Comissió Europea, parla de lliure de toxines específicament.
També a nivell estatal actualment en el Congrés de Diputats s'està tractant la nova llei de residus i sols contaminants, i amb això també és una oportunitat per poder regular, i ja més anant aterrant a casa nostra de més proximitat, el nou govern de la Generalitat té sobre la taula l'elaboració d'una nova llei de residus catalana, on entenem i veient també alguns dels missatges que el govern actual està desenvolupant sobre pobresa menstrual, per exemple, específicament. Esperem que això sigui també una oportunitat perquè pugui haver-hi aquest canvi, perquè, com dèieu vosaltres, no n'hi ha prou. Hem d'intentar que hi hagi aquest màxim coneixement, trencar tabús, tenir accés, però no n'hi ha prou amb l'activisme, no hi ha prou amb el voluntarisme de determinades institucions, sinó que necessitem canvis que ens garanteixin aquest dret que tenim com a persones menstruants. I res més dir-vos que com a ReZero continuarem treballant amb aquesta línia, agrair-vos la participació i que crec que també avui és una tarda especial per poder generar aquestes sinergies que abans també comentàvem amb totes vosaltres. I moltíssimes gràcies i continuem treballant per la societat Residu Zero. Moltes gràcies a totes. Adéu. Moltes gràcies. A reveure. Adéu. Adéu, Berci. Adéu. Parem perquè s'acaba. És a dir, ja parlarem. Vinga-li, ciao. Vale. Adéu. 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 Molt bé.